Que viene, va. Hòstia, pisada con tu rueda, Joan. Sí. Li passa alguna cosa, Sí. Però és que és jove. És jove, És jove. Està aprenent a volar. Está aquí, mira, está aquí parado. Veu amb molt de plomall. Grande, tío. És potser tot el contrari, eh? Sí? Està fotut, és molt vent. Sí. Home, això no has vist que gran que és. Però és que jo Enhorabuena. l'he vist arrencar a dalt. Quan són més petits. Que me dio, es como con la, ahora la verdad es como la bici, El plomatge sí que se'l veu com si anés... Es gran. Jo diria que està... Yo creo que es gran, És que jo com que he vist aquestes plomes tan grosses, O és vell o li passa alguna cosa, Venga, perquè no pot volar. Bueno, ara sí, eh? pero planea. planeja. Se está delante, se ha parado, Sí, s'ha parat allà davant. Vamos. Jo és el primer cop que he vist tan de prop, eh? Joder. Se'ns ha fotut. ¡Te ha dado! ¡Te ha dado prop, no! ¡Que te ha dado! ¿Dónde está? ¿Dónde está? Que este te ha dado un picotazo. Va, jo m'acosto si em torna a atacar i el A filmes. Está ahí, está ahí. Si algo deu tenir. Jo per mi que és jove. ¡Qué grande, tío! ¡Qué bonito! Un de gran té les plomes més estructurades. Les té de jove. ¿Has visto las piernas que tiene? Mira, mira. Té de jove, és jove. Està aprenent, acaba de sortir del niu, aquest Joder, pues vaya nido, tú. mussol. Sí, és petit. Està aprenent. ¿Pero eso no se puede con un jabalí o algo?